S'hi adhereix també la Unió General de Treballadors del País Valencià i en nom seu ens acompanya Carles Vila, secretari d'organització d'este sindicat. Bona vesprada a tots i a totes. La UGT del País Valencià recolza i treballarà per fer realitat esta iniciativa legislativa popular. Alguna experiència ja tenim en iniciatives legislatives populars i, per tant, crec que ho aconseguirem entre tots. Sols dir que, lògicament, el sindicat, la Unió General de Treballadors, defensem el públic, perquè el públic sigui sent garantia de bon funcionament, d'èxit, de pluralitat, ho té que ser, i per tant, igual que defensem la sanitat, l'educació i tot el públic com una garantia d'èxit, estem convençuts que aquesta iniciativa serà també una garantia d'èxit. Però sols dir dues qüestions que lògicament se'ns preocupen. El sector audiovisual, en una situació d'atur com hi ha al País Valencià, de 700.000 persones que estan en l'atur, és necessari un sector audiovisual potent, generador d'ocupació, que pugui permetre, i no podem permetre's el luxe de tancar ningú sector productiu, que és el que hem fet. Hem tirat a l'atur un fum de treballadors directes i indirectes. Per tant, és necessari un sector audiovisual generador d'ocupació i de riquesa al País Valencià. I per últim, necessitem també els treballadors i les treballadores del País Valencià fer-nos visibles. I per això és necessària una televisió que també contemple la realitat del món laboral, que pugui ser reflexe de la realitat de les lluites, dels èxits, dels avanços, de la riquesa que el món del treball tan necessari és al País Valencià com una experiència positiva. Per tant, recolzarem, signarem perquè és necessària una RTBB pública, plural i en garanties. Gràcies.